El cardenal arquebisbe de Valencia, Antonio Cañizares, inauguraba el dissabte la Casa Records de la Beata Inés de Benigànim, al monestir de les Agustines Descalces de la localitat. El mateix on va viure y morir la Beata, la primera dona valenciana en mereixer l'honor dels altars. Aquesta fou, per tant, una jornada religiosa y festiva que s'encetaria amb la celebració d'una Eucaristia en l'església del monestir de la Puríssima Sant Josep i Beata Inés, presidida pel cardenal y que va abarrotar el temple de fidels. Després de l'Eucaristia, tindria lloc la benedicció de la Casa Records, amb també gran quantitat de públic. Hoy es un día muy grande y especial para nosotras, ya que vamos a inaugurar la Casa Recuerdos de la Beata Inés. Es la primera Casa Recuerdos que se pueda conocer en la historia, por lo menos de una beata, que precisamente ella es la primera mujer beata de la diócesis de aquí de Valencia. Es un recorrido el que se ha querido plasmar en este trayecto de un monasterio del siglo XVII en el que se van a encontrar pues, diversos objetos del tiempo de la Beata y de la Beata. Y también hemos puesto unas escenificaciones de los milagros y hechos históricos de la Beata. Y luego al final del recorrido tenemos unos paneles que precisamente ayer terminaron de colocarlos explicando lo que es en sí la historia, lo que es la Beata, la fundación de la Orden, todo lo que hace el pueblo por la Beata. O sea, hay una explicación preciosa en el que van a disfrutar muchísimo todos los que vayan a entrar. Sepan que todos están invitados, la puerta está abierta, es todo gratuito. Y nada, y que queremos que la devoción a la Beata continúe y siga creciendo cada vez más y más en el pueblo de Benigànim y fuera del pueblo de Benigànim, en todo corazón que la quiera de verdad. La Casa Records inclou objectes aportats per cases de l'ordre en Xàbia, Logeria, Alcoy i València. El recorregut compta amb trams exteriors on es pot observar part de l'horta que va cultivar la Beata, el Via Crucis i la finestra de la que va ser la seva estança. L'última sala es troba en l'església del convent dedicada a les venerables i el recorregut acaba amb la visita al sepulcre on es venera el seu cos incorrupte fins la seva desaparició en 1930. En l'actualitat, el sepulcre alberga una relíquia venerada en una imatge jacent de la religiosa dipositada en una urna. La iniciativa va sorgir en l'any 2016, impulsada per les mateixes Agustines Descalces i el grup Catòlicos Portuweb, format per joves cristians i publicistes. Amb la presència del cardenal i dels nombrosos devots es rendia, com també es fa cada 21 de gener, en l'onomàstica de la seva mort, homenatge a la tan volguda Beata Inés, nascuda en Benigànim en 1625, que amb 18 anys ingressa en aquesta ordre fundada per Sant Joan de Ribera. Fins la seva mort en 1696, amb 71 anys, va romandre al monestir realitzant els oficis més humils, cuidant de les religioses malaltes i aconsellant a les persones que acudien a rebre les seues orientacions. Fou beatificada en 1888 pel papa Lleó XIII.